Soy Juanjo Clemente, soy periodista y estamos aquí para presentar el libro de Vila-real, Un poble, una historia, 2006-2015. Lo que se trata propiamente, lo que es la revista Poble, mensualmente estamos en todos los llocs y donem a conocer toda la actualidad y todas las cosas que van a pasar. Pero hoy es un día más importante para nosotros, es un día más importante porque tenemos la oportunidad de presentar un libro de los 10 años de historia, los 10 años últimos de la historia de Vila-real, en el que han pasado muchísimas cosas. Y doneu-vos cuenta que muchas veces la vida pasa tan rápida, que no tenim temps una miqueta a recrear-nos, a veure qué es el que ha passat en estos últimos años, ¿no? Así, toda la gente, los lectores, tendrán la posibilidad, per mitjà d'este llibre, de poder apreciar en una especie de síntesis el que ha sigut any per any todo lo que ha ocurrido a Vila-real. Además, también tienen la oportunidad de conocer aquellos personajes destacados. Y, como no, también, si sientes fotografías, eso dona a conocer una miqueta la evolución de la ciudad. La revista Poble es un instrumento muy interesante y muy importante para la ciudad de Vila-real porque fa que el poble, la comunidad que vive en esa ciudad, siga capaz de sentirse orgulloso de lo que es, sentirse orgulloso de lo que ha sigut, de lo que han sigut de sus avantpassats, de la seva historia, de sus símbolos, de las seves tradiciones. Y eso fa pertanyen a una comunidad y, per tant, tindre identidad. Y eso fa tindre mayor autoestima. Y esa autoestima fa que el poble de Vila-real cada vegada avance més, que estiga lluitant per superar les dificultats i que entre tots junts i units siguen capaços d'estimar més lo que tenim i per tant de superar més les dificultats. I això és lo que jo vull d'alguna manera ressaltar d'estos 20 anys de la història de la revista Poble, que cada mes cultiva, sembra, alimenta, abona i se element de unió d'un poble i d'autoestima d'un poble, de tot lo que el fica en comú als distints actors que actuen cada dia. Soy Gloria Fortea, redactora de Poble, y junto a Juanjo Clemente, autora de 2006-2015, Vila-real, un poble, una historia, que es un recull de los nuestros últimos 10 años de historia, amb protagonistas en nom propi, amb esdeveniments que vale la pena recordar, y en fin, al fi al cap es la crónica de estos 10 años, política, social, económica, en fin, un poco de repas pues, de lo que ha sigut esta historia recent. Volem agrair també la col·laboració de l'Ajuntament, ja que sense l'Ajuntament això no hauria sigut possible i ho traiem a un preu molt mòdic per a que tota la gent pugui tindre este llibre. Si no existiera algo como la revista Poble, ni habría que crearlo, ni habría que inventarlo. Y además tratar de una sensibilidad especial por parte de Juanjo Clemente y de Gloria Fortea, que fa que de alguna manera, junto a todo el equipo que ni ha darrere, que ha hecho posible, pues estas 600 fotos, 200 páginas,
de 10 anys, que pareix que en 10 anys, com jo he dit, no se pot escriure una història d'un poble o d'una ciutat, però 10 anys donen per a molt, no? I especialment per a el que vostè ha dit, no? És a dir, donen per a reflexionar, dependre i que ens servisca per avançar. A mi m'impacten molt algunes imatges inèdites que n'hi ha i altres imatges d'aquestes que, en fi, cada un recordem les coses segons la influència que han tingut en les nostres vides, però sí que és veritat que n'hi ha imatges que no se'n van mai, no? Per exemple, la del trasllat del rei Jaume I amb aquell transport especial i cinc de la plaça o tornant al seu destí, crec que és un dels moments importants que recull el llibre i que crec que compartirem amb tots els lectors quan ho veuran, no? I identificaran que és un dels moments més importants d'aquests últims 10 anys. El llibre el podrem encontrar en totes les papereries i llibreries de la ciutat, al igual que els quioscos.